Molt bé. Bona tarda, avui Bona és tarda. 15 de desembre de 2015 i vostè és Angelita. Àngeles, digue'm Àngeles. Àngeles? Si no me coneixeran tant. Perquè no me coneixen per Àngeles. Àngeles? De Gràcia Andreu, Sí. I vostè va néixer a Barcelona, Molt bé. Quin any? l'any 32, 1932. I sons pares eren d'aquí del poble. No, la mare sí, però el pare no. El meu pare era de Bellestar, Molt bé. província de Teruel. Pues la seva mare era de Nonasp i seria... Francisca, Andreu. Molt bé, Andreu. I els iaios, els pares de la mare? Los iaios, los pares de la mare, Sí. Manuel, Andreu, Bielsa. Bielsa. Que eren de... Eren de Nonasp, sí. Molt bé. I la seva iaia? Francisca, Andreu, Mestre. No, per això era... I ella també d'aquí de Nonasp. Sí. Molt bé. La seva mare quin any devia de néixer, aproximadament? Mira, l'any passat hagués fet 100 anys. Oh, L'any passat hagués fet 100 anys. el 1914. Vale. Sí. El pare no me'n recordo, no sé. Sí, i els... Molt bé. Llavors, els iaios de la seva mare, vostè recorda quin ofici tenien? Els pagesos. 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 I la seva mare se va criar aquí La al meva poble? mare es va criar aquí i llavors va anar a Barcelona a servir. Quan devia ser molt joveneta? O... Pues jove, pues, tindria 18 o 19 anys. Va anar a servir, va conèixer el meu pare i es van ficar a festejar. Molt bé. I llavors ja es va quedar a Barcelona de moment. Sí. I vostè recorda alguna cosa dels reis iaios? O que li expliqués? Des del Revisaia, jo vaig conèixer una Revisaia, sí. Sí. La mare del meu iaio, Remunda, li diuen Remunda. La mare del seu iaio Manuel, Andreu? No, l'Andreu, sí. Rebes iaia. La vam tindre a casa, i tot perquè es va quedar sola i la vam tindre a casa. Què es deia, perdó? Com? Raimunda. Raimunda, sí. Raimunda, doncs Andreu, perquè el iau és... Bueno, Andreu Bielsa. Doncs, però el segon apellido no el sé. doncs ella Raimunda Bielsa. Però me'n recordo molt bé d'ella. Raimunda Bielsa devia de ser. Això mateix. No? I se'n recorda com era o... Sí. Molt grossa, no? Sí, molt. Era la del portal, la de la mare del Domingo, que era la mare del iaio. Jo em sona aquesta dona que Sí, era molt grossa. sí. Però Sí. vagament, Recorda si li explicava coses o de com era. Era molt gran, ja, era molt gran i no. Explica moltes coses. Molt bé. I... En compte? No, que ja passo, Sí? passo. Que no truques. Molt bé. I sap de la família de Sarrabesaia d'ofici que eren a casa? Què és la llei? Quin ofici tenia? El meu pare? Sí, de la Rebesaia. Bueno, el meu pare, quan tenia 18 anys, Sí. el meu pare va anar a fer les Amèriques que diuen i se'n va anar. Encara tinc, doncs mira, ho hagués pogut portar perquè tinc tota la documentació Sí. del barco que va agarrar, el nom del barco, i el número d'expedient del bitllet, quan va marxar i quan va tornar. Va marxar amb un tio, un germà de son pare, i va estar allí, doncs, no sé, tot que estaria. El seu pare va néixer a quin poble m'havia dit? A Bellestar, província de Teruel. Villastar. Però de petit la seva mare se'ls van portar a Barcelona i es van criar allí, 4 germans. El que passa que del iaio, del pare, jo no l'he... Jo crec que sa mare es va marxar amb els crios a Barcelona, Sí. viuda. Sí. I ell va criar allí els 4 fills. El meu pare va dir que va anar a fer els Amèriques, que va vindre molt bé, va vindre molt... Molt bé. I llavors de molt jove se'n va anar... Sí, als 18 anys. Als 18 anys. 18 anys, sí. Amb un germà. No, en un oncle. Ah, Un molt bé. tio, un germà de son pare. Amb un oncle. I llavors va tornar i a sa mare la va conèixer abans o després? Abans. Abans d'anar? Sí.
I quan va tornar, doncs ja voleu es van casar. Ah, això sí que és amor. Molt bé. I va estar uns anys allà i els van haver, no? Van replegar una mica d'estalvis, no? I van fer estalvis i en tornar es van casar. Sí. I es van quedar a viure a Barcelona. Molt bé. Llavors, dels iaios, clar, per part de sa mare, de son pare, vostè recorda... A sa iaia la recorda? La iaia sí, la iaia el vaig conèixer, sí. I la iaia a Barcelona qui no ja festejava, el meu home quan se va morir la iaia de Barcelona. El iaio no el vaig conèixer mai, però la iaia sí. El que passa que nosaltres, quan se va morir el meu pare, perquè, bueno, es van casar, va néixer jo, va néixer la meva germana. Quin any es devien de casar? Si vostè va néixer el 32... Jo vaig néixer el 30... O sigui, el 31? 30 o 31, per segur. 1930... 31, i aleshores vostè és la filla gran, sí, més una germana. Una germana, Paquita. Paquita. Que és la mare. És la mare. I, molt bé, llavors, vostè diu que recorde a sa iaia, que és la mare de son pare, i quin ofici tenia sa iaia a Barcelona? Ai, doncs no sé, ni ho sé. Perquè una dona sola amb 4 fills... Passa el següent, és que passa el següent. La meva mare es va casar, llavors, quan tenia jo 5 anys, 5 anys i mig, el meu pare va morir. Clar, nosaltres vam pujar aquí dalt, jo, la meva germana tenia 16 mesos, quan vam pujar aquí dalt. La família es va quedar allà baix. Llavors no es viatjava com ara, que es viatja tant, que luego vas de viatge. Clar, o tens el telèfon per a... I no es viatjava, o sigui, antes la família del meu pare ni mos coneixem. Ara jo tinc cosins germans, molts, perquè tenia 4 germans, doncs tinc molts cosins germanes, però no ens coneixem. Clar. Jo vaig anar allà baix a Barcelona quan vaig casar, perquè el meu pare, quan va vindre de les Amèriques, el meu tio va fer una carbonera, que diuen, un negoci. El meu pare li va deixar els cèntims. I llavors, en uns papers, una documentació, quan antes havíem de tenir després 21 anys, que estàs 21 anys, no eres major d'edat, no podíem anar a cobrar allò nosaltres, igual que la meva germana. I després vam conèixer una mica els cosins, però res, com no demanar a patalls, però... I ja no se'n recordava ningú del tracte de... Ni ens coneixem ni ens han vist més. Una carbonera què és? D'això de fer carbó, de vendre carbó. Carboneria, una carboneria, d'això de vendre carbó. Que antes feien cuines de carbó, no era com ara. Sí, però el carbó, allí només lo venien, no? Sí, lo venien, el feien al monte, no? En Barcelona n'hi havia moltes. Però allí el feien no, allí lo venien. No sé, jo no sé, perquè antes vam pujar aquí als 5 anys i pujar aquí dalt, i no vaig marxar fins després de casada. Molt bé. I no ens vam veure més en aquella família, en la meva família, vaja. Molt bé. Així vostè se va criar aquí al poble perquè... Sí, als 5 anys i mig. Ma germana tenia 16 mesos i vam estar sempre aquí. En la seva mare. La mare. I els iaios, que em vaig criar a casa dels iaios. Pues la mare també valenta, no? Sí, en la mare i els tirar iaios. endavant les filles... Però el meu pare tenia 25 anys quan se va morir. Una pulmonia i les pulmonies després no es curaven com ara. No. I fixa't, i la seva sogra, diguéssim, que vostè ja no la va conèixer, no, la seva sogra no, la sogra de la seva mare. La teva iaia. La seva iaia, que vostè ja no la va conèixer gaire bé. No. Però se va trobar a Barcelona amb 4 fills, Sí. Fixa't, de les dones que va tirar endavant una ciutat gran, nova, desconeguda. Molt bé. I clar, a vostè ja no li arriba la informació de com aquella dona se va valdre... No, la seva família jo ja no. Se va valdre amb 4 fills en una ciutat gran. Molt bé. Aleshores, vostè està aquí al poble i ja va anar a l'escola sempre aquí. Sí. Sa germana també. I la seva mare aquí treballava, perdó, com ho dit, de pagesa. A terra, a casa. Treballava pagesa amb son iaio i... Sí, clar, no el meu iaio. Perquè doncs hi havia altra cosa. Amb els iaios i això. Claro. Molt bé. I aleshores, i vostès van a l'escola aquí? Sí, aquí, com tots, a l'escola.
Molt bé. I quan van acabar l'escola treballaven també a Bueno, jo m'he ficat, pageses? als de 7 anys jo m'he ficat a servir aquí, al poble. Ah, al poble? Sí. Sí. A una casa... Sí, a Ca Freixa. Ah, molt bé. Luis Freixa, que és famoso. Sí, Era famoso. però per De servir, tenien una licoreria. Sí, sí. I jo, pues, igual estava a la casa, que baixava a fregar botelles, a omplir, a lo que feia falta. Algo que feia falta, com si fuera... Todo el día. Abans dient de mozo, que mozo era per el que fes falta. Sí. Pues igual, moza. Igual. I guanyàvem 100 pessetes al mes. L'altre dia el vaig Que entrevistar. és molt això, Doncs això m'ha d'explicar també. A servir al poble, a Casa Freixa, quan tenien la licoreria. Als 17 anys, això és 1949, que van veure que la van obrir cap a 1947, potser per ahí. Feia poc que l'havien obert quan vostè va anar. Pues mira, el Luisito... A veure... A Luisito el vaig entrevistar. El Luisito, mira, i el seu germà va veure néixer jo. I el Luisito tenia 3 anys quan jo vaig entrar allí a servir. La licoreria està en marxa, claro. I ara tu tindràs menys. Però no... 50 a 60. Ja està jubilat. 68, no menys. Sí. Ja està jubilat. O 68 o 69. Sí. No sé el saber, però ja fa només 3 anys que està jubilat. Ja està jubilat, ja. No, un parell d'anys. No menys 3. A veure, Asunción, Maria... Pues per aquí ho teníem. Asunción, bueno, molt bé. Així vostè va treballar... Va servir a Ca Freixa, sí. Va estar servint a Ca Freixa. Doncs ho vaig apuntar. Manolo, quan va néixer a casa, estava jo servint allí. I va néixer a casa el crió. L'altre havia nascut quan m'hi he posat a servir jo. I ja està jubilat també. També. Sí, doncs fa 60 anys que m'he casat. Clar. Vostè quin any se va casar? Jo, l'any 55. Angelita, aquí me parla una Angelita, l'any 72. L'Angelita és la... Sí, la filla... L'Angelita és de Freixa, la dona. Ah, molt bé, sí. La dona és Angelita. Que ells se van casar l'any 72. Això, és clar. Ell va néixer l'any 48. Per tant, ara quan s'està? Si fes 50, tindria 65, però el que diu vostè, 63 ne farà. 68 ne farà. Però bueno, 68 t'ho he dit, més o menys. Sí, no se l'ha errat, no? Més o menys. 68. I son germà va néixer l'any 52. Estava allí, m'he servint allí. Vaig estar 7 anys. 7 anys. Vaig estar 7 anys servint. Allí, que és fins l'any del 49 al 1949 al 1956, aproximadament. Perquè era molt crió, Quin quan va néixer. Quin any se va casar vostè? Jo l'any 55. Ah, fins que es va casar va estar allí o encara va estar una mica més? Jo un any vaig tardar de marxar. Vaig casar al 55 i vaig marxar a Barcelona al 56. I després de casar-se encara estava allí de mossa? No, vaig així per casar-me. Molt bé, perfecte. Vaig així com m'havia de casar i aquí vaig viure un any aquí i a l'any vam marxar a Barcelona. Molt bé. I per què van decidir de marxar? Doncs perquè un moment anava tota la setmana a la mina i jo tota la setmana estava sola i després se marxava molt i vam marxar cap allà baix, una mica a servir, una mica a treballar. Bueno, de moment vam anar a Castelldefels i tenim uns amics, el Pilaro, tenim uns amics i eren a una fàbrica i necessitaven gent i ens van cridar que si volíem baixar. I vam anar a viure, ens vam donar vivienda i treballarem a la fàbrica. Clar, va vindre la benentesa tot quadrat, no? Però després va plegar la fàbrica i llavors ens vam traslladar a Barcelona. Hi havia més facilitat que ara, per pisos i per tot. Clar, i en aquell moment era fàcil de trobar pis a Barcelona, d'establir-se, amb el que es guanyava es podia viure bé en aquell moment? Sí, jo tinc una de les filles, la gran, me va néixer a Castelldefels. L'altra no, l'altra va néixer a Barcelona.
Així, el seu home va treballar sempre a una mina de jove? Aquí sí, aquí a la mina Niquerença, a les mines, a Pilar, no sé com se diu, a una mina aquí, a Niquerença. Ah, anàvem aquí? No, allà no. Aquí al poble va treballar, l'any que vam estar, va treballar a la mina, un any que vam viure aquí. A la mina d'aquí del poble, vull dir, o com se diu? De Miquerença. A Niquerença? Però no hi venia. Ah, era del poble, la mina estava a Niquerença. Abans vivia aquí al poble, era a Niquerença. Ah, i hi havia molta gent d'aquí que anava a la mina. Anaven en un camió. Però es perdien en I en el Anaven tren. en camions. Quan me parlaven de la mina, però pensaven que era aquí al poble. No, a Niquerença. Eren mines de carbó. Carbó. A Miquerença el matret, per aquí hi havia... I així que feien, anaven de dilluns a divendres. De dilluns a divendres. I vam estar un any. A dissabte. A dissabte. Sí, a dissabte, sí. El dissabte que entraven un rato, i després ja sortien. Sí. A dissabte tarda. Seria passar el diumenge i a tornar-hi. Vale. I el seu home de casa eren família pagesos? O... Sí, sí. I vostès no van pensar de quedar-se i treballar de pagès? No. No, perquè jo encara era molt jove i portava les terres. La meva mare es va quedar viuda, però es va tornar a casar. Ah, molt bé. I treballar en les terres, i moltes terres per a viure tampoc. Ja no té germans. Després que vivia ma germana també, i ma germana estava a casa, que encara era soltera. També, i no. Jo em vaig casar i ja vaig anar a viure fora. Clar, no donava per tantes famílies. Torna a casar i ja jo porta les terres, no? I sa mare no va tenir més fills amb el nou marit? Sí, va tenir un fill i va néixer mort. Molt bé. Aviam, alguna cosa més. I vostès de jove aquí van aprendre algun ofici? Si anaven a costura? Sí, a cosir, anem a cosir. A cosir? Sí, I vostès també... Jo no havia mai a cosir. Jo sí. A bordar, me diuen, no? Cosia a casa amb la germana. I a bordar? La germana era modista. La Rosita. Rosita, cosia a casa. Treballava pel car per la gent. La seva era modista per a altres. Anaven a cosir, a bordar, me va dir vostè? Brodar? No. Ah, on? A bordar. Jo no vaig anar mai a bordar, que a mi tot això no m'ha agradat. Li agradava més el camp. Molt bé. I a vostè li agradava el camp, la terra o...? No, la força, no hi havia altra cosa, però hi van anar a replegar pedres ja. No tenia Ja treure codols. I arrencó. I arrencar, embolicàvem les mans que arrencàvem lo sembrat a la terra. Com vaig estar aquí, a la terra sol. En vez de ser manos, se feia així, l'arrencàvem. El iaio estava el iaio, la iaia, ma germana i jo, i pues, una colla, i no hi havia, no s'entrava a perdre, pues havíem de recollir el que hi havia al camp. Horta. Molt bé. I llavors, vostè quan es va casar, van tenir dos filles, Sí. ha dit? Dos filles que es diuen per acabar de completar. Glòria. Núria? Glòria. Ah, sí. Glòria. Núria. Silué de Gràcia. De Gràcia ho escriu així, de Gràcia. De Gràcia. Molt bé. I l'altra? L'altra, Gema. Gema. I, molt bé. I aleshores vostè a Barcelona, el seu marit va treballar primer a Castelldefels, que era una fàbrica. Sí, era una fàbrica de química. I vostè va treballar en una botiga de roba? Jo sí, també vaig treballar a diversos puestos, bueno, despatxos. Després m'he ficat a treballar a una última hora que les nenes ja eren grandetes. A Barcelona? M'he ficat a treballar, sí, a una tintoreria lavanderia. I vaig estar hasta que va plegar també la casa. Una tintoreria i lavanderia. Primer va estar també a una botiga de roba, potser? No, botiga de roba no. No me sonava a mi... No. Potser era confosa, o que tenien alguna cosa que amb el jornal quasi que li arribava per a... No, de botiga de roba no he estat mai. A la tintoreria sí, tintoreria i lavanderia. Molt bé. Tintoreria i lavanderia. Érem dos dependentes. Molt bé. Una anava pel matí, l'altra anava per la tarda. I bueno...
Així anem combinant. trampejant. Sí, perquè allí vostès, les xiquetes les havia d'atendre vostè, però no tenien família ni res. Claro. I no podien treballar tant com... Doncs mira, així com els podíem, els apanyàvem. Molt bé. I ara, com que li vaig fer l'entrevista a Freixa, si me vol explicar un poc com anava la fàbrica, perquè poder quasi vostè se no recorda més De què? De la fàbrica. De licors? Sí, vostè ja va estar en la fàbrica només, no? Perquè també tenien, paral·lelament, tenien el molí d'oli, Sí, també feien vi... sí, però jo no tocava jo. No sóc la fàbrica de licor. Quan feia falta botelles, doncs baixava baix a fregar botelles. Perquè les mateixes botelles les reciclaven. Claro. I la gent portava la botella i s'emportava l'altra. Claro, sí. Molt bé. I se'n recorda quins licors hi havia? De tot, tota classe de licors. Conyac, anís... Només famós era La casalla en una espina. Era molt Era molt famosa, la casalla en una espina que feien. I el ron aquell que ficaven una rameta dins i se ficava... Rom escarxat. I anís. Fèiem rom escarxat, fèiem... Com era el rom? Ficàvem una rameta dintre i ficàvem un sucre i el sucre s'apegava a la rameta. I era rom escarxat. I la rameta... La rameta se quedava dintre. No sé què fer. Algun anís, Era no? una rameta que parecida amb això que venen els dàtils. La mare. I després feien casalla en una espina. Seria d'anís o... No, era una rameta que ficaven dins com això que porten els dàtils en rametes. Sí, en rametes d'estes. Una rameta així. Sí, i ficaven el sucre i el sucre s'hi ficava pegat. I llavors es posaven el licor a dintre. I feien de tot, anís, conyac, mistela, de tot, com ara. Ara ja no hi ha res, ara ja vola tot. Perquè la rameta, per això se posava a dintre. Al bocoll o a la botella. No, a la botella. A la Ah, botella, molt bé. agarrant la rameta la fiquem dins de la botella. I ja se I fiquem venia... un sucre i aquell sucre s'apegava a la rameta. I I se llavors venia- l'amplien de licor i li quedava el sucre pegat i dient el rom escarxat. I anís també. Sí. Però mare, això ja fa 70 anys jo, perquè fa 60 que m'he M'he casat. recordat de tantes coses. Vale, però vostè només ajudava a coses de preparar les botelles. Pues sí, vaig A fer les ajudar, botelles, sí, no. perquè jo tenia el pis, quan els crios, mira, anava a llevar al riu, feia el menjar, fregava per dalt, doncs ho feia tot, anava a buscar la llet, agarrava el carrer per la feina de casa. La feina de casa. I feia jornades de 8 hores o... No, me quedava tot el dia, me dormia allà i m'aixecava allà i a casa no anava jo. Jo n'hi havia 8 dies que no estava a casa, no anava a casa. Sí que anava perquè tenia el Luisito, el Luis, i era molt mal menjador. I la mare el feia menjar, enredava i l'enganyava i li feia menjar a la meva mare, li feia menjar al Luisito. I anava allà dalt, anava a berenar a la iaia Francisca. Li deia, Francisca, anem a berenar a casa. I jo anava allà, agarrava els crios, m'anava a caminar, a passejar amb els crios. Però jo feia la vida allí, m'aixecava allí, dormia allí, menjava allí, me rentava allí, ho feia tot allí. Tenia una habitació i jo no vivia allí tota la setmana. Com si fos que hagués anat a servir a Barcelona, però al Igual, poble. a Barcelona a servir, igual. Igual, però al poble. Del poble. I tenia el seu jornal i tot. 20 duros. Ah, quan? 20 duros. Al mes. Al mes. Mira tu, 20 duros al mes. Un llençol me comprava. Però és el que n'hi havia. Això quin any devia de ser? Pues això, quan vaig al 55, doncs mira, ves comptant, 7 anys enrere. Perquè així de llit per casar. 20 euros al mes. A més. Penso que era el jornal d'un PO, eren 20 euros a la setmana, potser. Quan vam anar a Barcelona, Miguel ja li donaven 125 o 135. 135. 5 euros cada... 5 duros cada dia. Al dia? Al dia, això mateix. Clar, no se podia comparar. Ja que m'ho sobrava després. És veritat. Sí. És veritat. És a dir, uns anys, 10 anys després, diguéssim, o 8 anys després, no? L'home cobrava a Castelldefels, a la primera fàbrica, no? Sí, 135. 5 duros al dia. Vale, 5. Sí. No, 25. 25 pessetes. 25 pessetes? 25 duros al dia. Que són 125 pessetes. No.
5 euros, 5 pessetes. O sigui, a la setmana eren 100... No, si eren 5 euros... 135, jo dic, jo t'ho dic 135 pessetes, 135 al dia, a la setmana. Que anaves 7 dies? 7 dies, o sigui, bueno, serà 135. Molt bé, 135 pessetes a la setmana. A la setmana. Això l'any 56. 25 duros al dia. Això o sigui, 5 duros al dia. Claro. Això l'any 56. Va marxar l'any 56. No es cobraven això als jornals. No es cobraven, no. Jo anava per aquell jornal a 5 duros i a 4. A 5, que t'ho dic, a 5, pues a 5. Però a Barcelona no es cobrava més que al poble? No, després ja va canviar, sí, allà una miqueta més. No cregues que tant, No, tampoc tant. Però clar, fa molts anys, tot això fa molts anys. Això fa 60 anys. Però se devia de cobrar més a Barcelona que al poble. Claro, una mica més, sí. I de la Seguada van marxar moltes? Què? De l'edat de sí, vostè? de marxar i després de gent molta. Sí? Molta de marxar i de gent després, sí, sí. De la moeda ne va migrar. Molt, sí. De les que anem a escola, per exemple, que recorden vostès... Doncs no sé, però sí que se'n marxaven moltes, sí, sí. Més de la gent que se quedava? De la nostra quadra ne van marxar molts. Sí. Ne va marxar més de los que se van quedar? Diguéssim, més de la meitat? Potser no, perquè el poble... No, a Padrilla sí, va marxar més que dels que es van quedar. Sí que ne marxaven, sí, molta gent. No és que els miners eren que marxaven tota la no, setmana. Navarro. Sí, Navarro, lo practicant. Perquè va ser la quadrilla gran, va ser perquè va ser així, però hi ha quadrilles que no ne va marxar cap. Ne va marxar més que no mos vam quedar aquí. No sé, ne van marxar molts. Tots van I el meu marxar. pare portava el funicular del Tibidabo. Era el tramviaire del funicular del Tibidabo. Molt bé. Treballava tramviaire... El funicular del Tibidabo. Portava el trenet aquell que va al Tibidabo, la canasta aquella, allò que puja per anar al Tibidabo. Molt bé, i la seva mare? Nosaltres vivíem a baix, al peu del Tibidabo, vivíem. Una torreta d'aquestes plantites baixes. Això me'n recordo, això sí que me'n recordo. Teníem a l'entrada de la porta... El carrilet? Teníem a l'entrada de la porta de la casa on vivíem, que era una planteta baixa, al peu del Tibidabo, era una planteta baixa, i me'n recordo, com si fos ara, això sí que m'acordo, que el pare sempre teníem una tauleta de màrmol. El pare tenia un porró de vi, i el pare tenia un porró de vi damunt de la tauleta. I me'n recordo d'això, com si fos ara. Tenia 5 anys, per tot tu. 5 anys i mig. I la seva mare a Barcelona treballava, quan vostès eren menudes no treballava, no? Molt bé. Alguna altra cosa que vostè vulgui afegir? I aleshores, i les seues filles, això, i vostès durant tots aquests anys han estat a Barcelona. Sí. Van pensar en algun moment en tornar al poble? No, fins que ens hem jubilat no hem pujat. O quan els seus pares o iaios eren No, pujar i marxàvem, bueno, doncs, pujar i marxàvem, estàvem aquí al poble per les vacacions, que després no era com ara, te donaven sol 15 dies de vacacions, no teníem cotxe, pujàvem en el tren, i bueno... No van perdre mai el contacte? No, aquí al poble, no, ja mai. La mare va morir molt jove, també, va morir als 49 anys, també la mare després, va baixar a operar-se a Barcelona i va morir per un temps. I al poble del seu home anaven també o venien més aquí? No, el meu home és d'aquí, és fill d'aquí. Ai, perdó. Ara m'està El dient nom és fill d'aquí, era el pare. El pare. No he anat mai a aquell poble. Sempre dic que he d'anar a veure, a conèixer, i no he anat mai. Hem d'anar, doncs. Hem d'anar. Sí, el pare... Ja no hi anirem ja. Son pare de vostè, clar. Sí, Quin però... poble, Villastar, província de Teruel. No és lluny, no? No sé on està. El que no és lluny, ja hi ha qui han estat i m'ho han dit i jo dic, pues hem d'anar a veure si tenim família per allí. Molt bé. Però bien. Jo una volta vinc a Gandesa, que era el revisionat de Gandesa, i vull que saber la casa que va néixer. I ho vaig trobar. Sí, però... Preguntant, ho vaig trobar. Sol que des de l'Ajuntament ja te dirien, per apellidos i noms, ja t'ho dirien, sí. Molt bé. I les meves filles s'han quedat a la ciutat?
Bueno, les meves filles, l'home, el meu gendre és fill d'aquí, d'Erunas. Ella no, ella és de Barcelona, però ell és fill d'aquí d'Erunas. I sí, viuen allà baix, els dos. Els dos. Hi ha la família gran. I vostès han tornat ara al poble? L'han tornat al poble, quan ens vam jubilar, que el dia de la meva jubilació, don Antonio me va aixecar a l'aire i em vaig agafar el peu. Estàvem ballant, te'n recordes? Mare, vam pujar, de jubilar-nos, i vam fer la festa a casa, que ens havíem jubilat, i estàvem ballant, i Antonio m'aixeca a l'aire, vaig ficar el peu mal i me vaig agafar el peu. Bueno, una anècdota. Una anècdota, ja per a recordar. Això mateix. Així que vostès realment els ha agradat el poble, perquè a la Campulla se n'han vingut. Oh, mare, de seguida, si vam jubilar avui, demà cap al poble. Un home allà baix no hi cap, no hi cabia allà baix. De tan gran que era no hi cap, allà baix. Ell baixava per la carretera de Sants i s'havia de comprar unes sabates i quan ja les tenia anava a donar la volta per no tornar a pujar pel mateix puesto. La ciutat no és per a mi. Molt bé, molt bé. Molt bé.